El programa Fantasmes presenta una coproducció de Radio Ona i Difusions Fantasmes. Les fantàstiques aventures del Fadrí de les Vinyes. La setmana passada, el Fadrí va encomanar a la seva companya de feina, Mercè, que anés a la botiga i recollís 500 nens per la gala d'avui. Ara el Fadrí es troba a la botiga treballant i acabant de reclutar algun altre voluntari perquè la Mercè li ha comunicat que no els té ben bé tots. Aquí té, senyora. Un cargol de mètric 4 i la còpia de la clau. Pagui-ho caixa. Per cert, quin nen més maco que té. No me'l podria pas deixar una estona aquesta tarda? Què s'ha pensat, pederasta? Fastigós? El demandaré! Corre, nen, tapa't! Què li ha passat amb aquesta senyora que renegava tant? Li he demanat que em deixés el nen i s'ha emprenyat. Encara no tens els 500? La Mercè m'ha dit que quasi, però la veritat, falta només mitja hora i no n'he aconseguit cap. Espero que ell ho tingui tot controlat, perquè jo... Hola, Margi, estàs a punt? Va, anem cap al teatre, que l'Enric vol fer proves de so. Però si jo no he de dir res. Ja ho sé, però vol sentir com sona l'acústica de l'escenari quan hi ha tots els nens. No fos cas que s'absorbissin els greus. Per cert, i els nens? Ara venen. La Mercè els té tots entretinguts, tots. I per cert, no l'has pas vista, la Mercè? No, però anem, que t'explicaré el guió i et presentaré el tècnic de so. Un cop al teatre, l'encarregat Pep Tines explica al Fadrí tot el que hauran de fer els nens durant la cerimònia. Esplat! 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 Aquí on som ara s'han de col·locar els nens, just aquí al darrere la ratlla vermella. Per cert, que ja haurien de ser aquí. Sí. Ara la Mercè els porta. Molt bé, ara et resumeixo el que farem. Hi haurà totes les teles del món. Un moment. Enric, vine, que així no hauré de tornar a explicar. Oi, Enric, aquí és en Margi, el Fadrí de les Vinyes. Fadrí, et presento el tècnic de so, l'Enric Carbonell. Tant de gust. Igualment. Continuo. Primer, discurs de l'alcalde. Enric, sobretot pensa que l'alcalde no està acostumat a parlar en micro. Estigues alerta. Sí, tot controlat. Segon, presentació de fills il·lustres del poble. Aquí surten vinyeta explicar no sé què. Tercer, videoreportatge de Torelló. El tens a punt, Enric? Sí, tot controlat. Pensa pagar els llums. I ara vens tu, Margi. Quan s'acabi el vídeo, s'encén un canó de llum i surt el bailet de les gambires. Just quan jo et faci el senyal, fa sortir tots els nens i que es posin darrere la línia. Quan hi siguin tots, que facin moure les banderes i quan s'acabi la música, que les llencin a l'aire i comencin a cantar Cel amunt Sant Fortià. Suposo que els has ensenyat la cançó. Bé, si alguna cosa sabran. Ara la Mercè els hi està ensenyant. Tot clar, no? Doncs vinga. Coco, obre portes i llum de sala, que entri la gent. Mira, ara arriba el bailet. Deixa'm el saludar, que ens coneixem de tota la vida, com que tots dos som de pagès. Ja. Hola, què tal? Tot a punt? Sí, tot controlat, no pateixis, ja saps que jo... Perdó, ens han presentat? Vaig a la cabina. Hola, bailet. Hola, Fadrí. Espero que ho tinguis tot a punt i que em faràs quedar bé. No pateixis. He fet un càsting molt exhaustiu amb uns nens. Et garantitzo la solemnitat que et mereixes en un dia com avui. Aquí aneu fumada per al programa Esports Manu de Ràdio Ona. Els dos aspirants a les medalles dels Jocs de Torelló es donen la mà. És l'inici d'una gran amistat... Però què hi fot aquest aquí? Aneu, fot el camp, no veus que estem a punt de començar? Censura del món de la ràdio, senyor Suguier. Margi, la Mercè i els nens què? L'alcalde està nerviós i el Cervià no m'està ple. Mira, ara arriben. Perfecte, ja hi som tots, podem començar. Fora llums de sala, endavant l'alcalde, estem a l'aire. Mercè, per què collons has trigat tant? Em feies patir. Portes els nens? Sí, però no m'ha sigut fàcil convèncer-los. Què hi fan aquests avis aquí? Bé, és que no he trobat nens i he pensat que com que la meva mare treballa que els avis... No fotis, nano, Mercè. M'acabes d'enfonsar. I ara què? Com anirà la cerimònia si en lloc de nens la Mercè ha portat avis? I el bailet? Com reaccionarà quan vegi els avis? Torelló en sortirà malparat de tot això. I la Mercè?
ha instruït correctament els avis sobre el que han de fer? Tot això i poc més ho sabrem en el proper capítol de Les fantàstiques aventures del fadrí de les vinyes. En el capítol d'avui han intervingut Bernat com a narrador, Albert Jofre, el fadrí de les vinyes. La Pala era la clienta, en Francesc Bofill feia d'empleat i Pep Tines interpretava Pep Tines. El germà Malaquies en el paper de l'Enric. En Pradell era el Pelet de les Gambieres, en Pere Trabal, Nel Fumada i Marta Presseguer feia de Mercè. Fins la setmana que ve.